El pare Hilari Reguer, mort aquest dijous a Montserrat, havia nascut a Madrid, va ingressar al monestir el 1954, on va ser ordenat sacerdot el 1960, i on ha estat professor de la Sagrada Escriptura i d'Història Contemporània de l'Església. Reguer ha publicat nombrosos llibres sobre història politico-religiosa catalana i espanyola del segle XX, molts d'ells dedicats a l'època de la Segona República i, sobretot, de la Guerra Civil. Així mateix, també és autor de diverses obres d'espiritualitat. L'any 2014 va rebre la Creu de Sant Jordi i el 2016 la Medalla d'Or de la Universitat de Barcelona. Es va llicenciar en Dret a la Universitat de Barcelona el 1950, membre del grup clandestí antifranquista Torres i Bages, on coincidia amb Jordi Pujol i Joan Reventós. El 1951 fou empresonat durant 7 mesos a la presó de Montjuïc per haver participat a la vaga de tramvies. Va col·laborar en revistes com Qüestions de Vida Cristiana, Història 16 o Revue d'Histoire Ecclésiastique, i en el terreny més polític, el 2012 va publicar Ser independentista no és cap pecat.